Quan em vaig plantejar ser mare, era plenament conscient de que la meva vida anava a canviar totalment. Les ganes d'encetar una nova etapa van fer que començara aquesta gran aventura. I vas arribar tu, el tresor més gran de la meva vida. Acabaves de néixer i amb tu naixia jo com a mare. Juntes vam començar aquest camí meravellós, ple d'alegries i somriures, però no exempt de reptes, dificultats i temors. Ara és moment de prendre una decisió important. Hem de triar un bon col·legi per a tu. Volem que aprengues moltes coses, però sobretot que sigues feliç. Busquem un col·legi que et cuide i et valore, com jo ho faig, un espai en el que estigues com a casa. Volem estar segurs de que la teua entrada al col·legi serà la continuació del nostre espai familiar, un espai segur, únic i acollidor, capaç d'obrir-te nous camins i aprenentatges. Allí passaràs molts moments de la teua vida i per aquesta raó, nosaltres, com a pares, també volem formar part. I sí, ens deixaran acompanyar-te, no estaràs sola. Encetarem un procés d'adaptació individualitzat i és que tu eres única. Única com el centre on aniràs, un centre vicencià, on aprendràs a tindre cura pel més dèbil, pel que més et necessita, on adquiriràs valors tan importants com la solidaritat, l'empatia i el respecte. Un centre inclusiu, on tot el món és benvingut, on aprendràs a lluitar pels teus drets i defendre les teues creences. Al llarg del teu recorregut per l'escola, volem que t'ajuden a superar els obstacles que la vida et presenta. Allí et mostraran el camí per adquirir eixes habilitats bàsiques per a la vida, que faran de tu la gran persona que eres. Ara sí, estem segurs que al Col·legi de la Milagrosa viuràs moments únics i inoblidables.